El que més ens interpel·la és precisament un pla de millora d'aquest èxit escolar per elevar el rendiment escolar i sobretot també per reduir les taxes de fracàs i abandonament escolar prematur. Plans de millora educativa per centres, que això direu fins aquí hi ha poca novetat, però sí que a través d'acords de corresponsabilitat, amb recursos a mida, amb assessorament, amb acompanyament d'inspecció, serveis territorials i sobretot amb una formació de qualitat pels docents, el propi centre, al servei de la millora del projecte educatiu. Després un servei de reforçament dels sabers bàsics, no?, per poder intervenir quan hi ha dificultats d'aprenentatge i també per reduir les desigualtats entre centres educatius del Servei d'Educació de Catalunya. Després també promoure la lectura com un eix vertebrador dels aprenentatges, no?, recuperant el projecte de biblioteca escolar al conjunt de centres educatius del territori i reforçar aquelles metodologies d'èxit, no?, a l'hora d'aprendre doncs, les matemàtiques, la llengua, l'escriptura, l'expressió oral i sobretot avaluar aquestes noves metodologies, avaluar la digitalització perquè pensem que ha d'haver-hi doncs, un estímul de millora permanent del sistema. També un reforçament de l'acció tutorial a la secundària, perquè aquí doncs, sí que em sembla que és un tema clau, de l'acompanyament, no?, a l'hora de fer transicions educatives, doncs, la cobertura doncs, de professors i professores doncs, especialistes, sobretot a la secundària, que moltes vegades doncs, veiem que aquest dret a l'educació doncs, no està garantit per falta d'aquest perfil. Retirar la sisena hora als centres de més complexitat, quan ja havíem retirat l'altra, penso que també és una mala decisió, o incrementar el personal docent i sobretot professionals de suport educatiu, siguin educadors, siguin no?, psicopedagogs, siguin professionals de la psicologia, ho deixo així perquè el tema dels psicòlegs clínics doncs jo ja sé que això dona per molt, però altres perfils que puguin diguem, ajudar a millorar aquella atenció educativa a l'alumnat i ajudar també als tutors, a les tutores que estan allà, per tant, codocència, agrupaments més petits, em sembla que tot això doncs, són mesures positives que poden ajudar, per no parlar de les aules d'acollida, que evidentment doncs, aquí cal fer aquest esforç per incrementar encara molt més les aules de les que tenim avui dia i sobretot canviant una mica la normativa, que pugui ser des del primer curs de cada etapa també. Orientació educativa sobre sobretot per acompanyar les transicions educatives i, per tant, molt l'èmfasi a la secundària, des del primer, no, del primer de l'ESO fins al segon curs de la postobligatòria, perquè aquí tenim també una anomalia que tenim un 40% d'abandonament al primer, no, el grau mig de formació professional en el primer curs, i això doncs, no pot ser, i reforçar la tutorització, no, l'acció tutorial a la secundària. Incrementar molt, nosaltres posem una xifra de 10.000, les places d'oferta pública doncs tant de PFIs com de formació professional bàsica, que això realment ho tenim molt poc a Catalunya, grau mitjà, grau superior, cursos d'especialització. I aquí també fer una esmena especial amb aquelles zones rurals o de baixa densitat que aquí doncs, també constatem que hi ha un abandonament. A vegades ho mirem tot des de Barcelona i no és així la realitat del territori. No? Ajuts de transport per acompanyar doncs, aquells joves que fan una FP en un centre doncs, lluny del seu domicili. Revisar el decret de transport, que és del 96, perquè pugui també acollir el que és la postobligatòria. Consolidar i donar estabilitat als centres de noves oportunitats, de fet, i vincular-ho doncs, amb el sistema de formació professional perquè fan una tasca impressionant. Recuperar les zones educatives de la LEC, no? Les zones en el sentit de treballar amb corresponsabilitat amb el territori, amb els ajuntaments, amb la comunitat educativa, no? Perquè ens ajudarà a arribar a acordar els objectius que volem per aquella zona i va abocar-hi els recursos, no? Ser més eficient també en això. I també pensem que en el finançament dels centres no pot haver-hi un finançament lineal dels centres. No? Ha d'haver-hi un finançament en funció de la complexitat, de les necessitats educatives de cada centre, perquè d'aquesta manera singularitzarem els recursos a cada centre. L'altra qüestió que em sembla important és treballar per un acord per anar equiparant les condicions d'escolarització de tots els centres del Servei d'Educació de Catalunya. No? Aquí hi ha no? certes coses que convé o pensem que convindria doncs, anar equiparant, que s'ha de fer amb acord, però s'ha de fer. La universalització i la gratuïtat de l'etapa educativa 0-3 anys, perquè al final sent una cosa que es veu com molt llunyana, no? Les edats d'abandonament, però està, no? Des del punt de vista de l'evidència científica, està comprovat doncs, la capacitat de desenvolupament, l'impacte que té en la reducció de desigualtats, en l'arrelament, no? La vinculació amb l'educació i, per tant, ens sembla molt bé que, bueno, jo crec que podem compartir que això s'ha de fer. Ara nosaltres sí que defensem que l'ordre sigui universalització primer i gratuïtat després, perquè si no doncs, tenim problemes d'accés. I una segona cosa seria doncs, continuar evidentment desplegant el pacte contra la segregació, però fer-ho acompanyant-ho d'un sistema d'ajuts molt més diguem, generós o molt més ampli del que tenim en aquests moments, no? Perquè al final aquestes famoses motxilles no garanteixen el que és l'escolarització plena de qualsevol alumne ni tampoc l'èxit. I a vegades, doncs, amb una bona intenció que pot ser aquesta distribució equilibrada de l'alumnat que compartim, podem generar doncs, algunes dinàmiques de desarrelament en segons quins entorns. S'ha de treballar molt també la distribució equitativa de la matrícula viva, que això doncs, no sempre passa, tot i que s'han fet passos endavant,
també revisar les sobreràtios i sobretot és molt important crear sinergies, crear col·laboracions amb agents socials, culturals, artístics, tecnològics, una mica de l'entorn. No? Treballar molt amb el teu entorn, amb la comunitat, amb els ajuntaments, això vol dir, doncs, com deia abans, aquestes dades, aquestes zones educatives per poder treballar i sobretot tenir, doncs, aconseguir direccions, claustres implicats, això vol dir també incentius, fomentar també l'estabilitat d'aquestes plantilles, d'aquests projectes educatius, doncs, que això a vegades doncs, costa i insistir en el que comentava de fer un finançament als centres en funció doncs, de la complexitat, de les necessitats de cada centre i no doncs, una mica com passarà no, de manera tan lineal perquè genera doncs, desigualtats. Sí que creiem en impulsar, en consolidar els plans educatius d'entorn, que al final doncs, requereix aquesta col·laboració amb el territori, amb l'Ajuntament com a administració més propera, amb aquestes aliances amb entorns doncs, socials, educatius, culturals, artístics, de tot tipus. No pot ser que amb el finançament que es dona a dia d'avui a aquestes escoles de música, que també poden garantir aquest accés públic, no? Ensenyaments artístics, es cobreixi un 8,94% del cost. Clar, tot aquest cost afegit són també, novament, els ajuntaments, que no sé si bueno, en aquest cas poden tenir competències, però no de mantenir tot això. No? Falten més places d'escoles oficials d'idiomes i fins i tot aquí podríem anar a una regulació, evidentment també acordada, amb tot el sector de les acadèmies d'idiomes, que recordo els anys de la pandèmia ni tan sols sabien no, orgànicament d'on depenien, i buscar amb aquelles que estiguin autoritzades doncs, algun tipus de col·laboració per permetre precisament aquest accés més igualitari per, en aquest cas, doncs, a l'aprenentatge d'una tercera llengua, que aquí també veiem que hi ha una bretxa social brutal entre aquelles famílies doncs, que tenen recursos, poden fer una inversió privada per pagar extraescolars o intercanvis, i aquelles doncs, que no poden. Atenció, la primera pregunta és, els propers sobraran places, si s'ha de tancar grups a la pública o a la concertada? No, els propers anys, si això és una oportunitat de baixar aquesta natalitat, doncs ha de ser per reduir ràtios a tot arreu. O sigui, però en tot cas, a la pública no es tanquen línies. Vale. Per ser més clara. Català de llengua vehicular i immersió lingüística? Jo també? Sí. Quedaria a favor. Prohibir el mòbil a l'aula? Sí, exceptuant l'ús educatiu. Més llibre de text o més aprenentatge competencial? Difícil. És difícil. A favor dels llibres i, evidentment, l'aprenentatge competencial sempre en base a evidències, però sí, també. Jo crec que és compatible, les dues coses. Perfecte. Necessitem proves de competències bàsiques? Sí. Educació o ensenyament? Educació.